Els defensors i les defensores de drets humans són persones que, a través del seu compromís i activisme, defensen els drets de tots i totes arreu del món. Malauradament, en molts contextos, pateixen persecució i agressions que tenen per objectiu silenciar les seves veus. El Govern de Catalunya, a través de la seva política de cooperació, prioritza la protecció de les persones defensores perquè puguin actuar amb dignitat i seguretat. L'Agència Catalana de Cooperació al Desenvolupament aglutina múltiples actors institucionals i socials de Catalunya i internacionals per tal de posar en marxa l'eix de treball Defensors i Defensores dels Drets Humans, que inclou posar en valor la tasca de defensar els drets humans i donar a conèixer les causes per les que lluiten, enfortir les capacitats d'aquestes persones i organitzacions per afavorir la seva protecció i prevenir amenaces i atacs, afavorir les xarxes i mecanismes d'acompanyament i protecció locals i internacionals, facilitar l'acollida temporal a Catalunya per a defensors i defensores en situació de risc. La política de cooperació catalana incorpora un enfocament de gènere i basat en drets humans i assumeix els objectius de desenvolupament sostenible de les Nacions Unides. Per això, en aquest eix de treball es posa especial atenció en les circumstàncies de les dones defensores i d'aquells col·lectius més vulnerables, alhora que incideix en la transformació de les causes que generen les amenaces. Protegint a defensors i defensores de drets humans, el govern contribueix a una societat més democràtica, més justa, igualitària i en pau, que no deixi ningú enrere.